Gràcies a tots. Gràcies. Molt bé. S'ha anat bé, tranquil·la. Bé, sí. Bé, sí. Jo crec que millor no li podia anar. Però ja vos ho dic, aquí o éreu a Canals? Aquí, aquí. Aquí, El meu pare està... Tocat, però... Des de l'accident que tots sabeu, des de l'any 20, la meva mare no era la meva mare. Era un accident, més l'Alzheimer, o sigui que... Ha estat una cosa plàcida i fins i tot bonica, perquè ens hem acomiadat tots d'ella. O sigui que us ho agraeixo molt. Gràcies, gràcies a tots. Gràcies. S'ha acabat. Ara sí que s'ha acabat. Adéu. Ànim. L'acompanyem amb els sentiments. No passa res, no passa res. L'acompanyem amb els sentiments. L'acompanyem amb els sentiments. ¿Es el mapa? Espera, moca, moca. Ay, perdón. Un poquito. ¿Aquí? ¿Aquí? No lo veo ahora una mierda. Ahora, ahora. No.